Bona nit, de nou amb vosaltres per donar continuïtat a la primera temporada del Tal com som. Motius professionals ens han fet fer parar aquest mes i mig, però un cop solventat ja tornem a estar aquí amb vosaltres. I el primer canvi important que hi ha és que la copresentadora que m'acompanyarà aquí en el programa, ella és Lorena Mármol, que és mentora de marca personal i creadora del Mètode Meraki sobre emprenedoria i motivació. Hola, Lorena, bona nit. Hola, Bel, bona nit. Abans de començar, tenim moltes coses, vamos a explicar, però abans de començar, tu has fet un llibre, que és el Mètode Meraki, que és l'èxito d'emprender con motiva, con alma i passió. Molt bé. El que m'agradaria saber és amb qui va dirigit el llibre. Primer de tot, Abel, deixa'm agrair-te públicament l'oportunitat de col·laborar amb tu en aquest programa, portar-lo endavant. Em fa moltíssima il·lusió i ho faré amb molta passió. I passió és el que té a veure amb el llibre El Mètode Meraki. Meraki és una paraula que ve del grec i del turc i significa fer les coses amb ànima i amb passió. I es referia als antics artesans que feien escultures, els pintors, els que feien la roba, els calçats, els utensilis, que ho feien com amb el seu propòsit i posaven molta ànima i tenien molt plaer. És la definició que vaig trobar pels meus 11 anys, fa 2 anys que vaig escriure el llibre, ara ja fa 13, de l'èxit del meu empreniment. Durant aquests 13 anys he pogut emprendre i crear diferents empreses, diferents negocis, liderar projectes amb èxit i sobretot molt feliç. I llavors volia plasmar en un llibre el mètode en el que qualsevol persona que volgués emprendre pogués, amb aquestes habilitats, aconseguir-ho també. I per qui va destinat aquest llibre? Pues posa que és per emprenedors, però serveix per qualsevol persona. Sigui emprenedor o treballi en una empresa que vulgui millorar personal i professionalment, amb ànima, amb passió i, sobretot, deixar la seva petjada. Si ho recordeu, Lorena va estar aquí amb nosaltres en l'últim programa abans d'aquest peron que hem fet fins a arribar avui. Recordeu, amb aquella tertúlia que vam fer, molt interessant, per cert. Doncs escolta'm, si no hi ha res més, per mi ja podem començar. Endavant. Els responsables de la cadena ens han preparat unes preguntes perquè tothom coneixi una mica més qui som la Lorena i qui sóc jo. Aleshores, el programa es diu Tal com som, doncs aleshores suposo que ens han preparat unes preguntes perquè realment es vegi qui som. I tant jo, i tant la Lorena com jo, hem accedit ràpidament a accedir amb el joc aquest que ens hem preparat. Ja veurem quines preguntes són, no en tenim ni idea, però esperem que les puguem contestar tranquil·lament i que siguin faciletes, perquè si són complicades anem malament. Doncs, quan vulgueu, ja ens podeu anar tirant totes les preguntes. Estem aquí superoberts. Molt bé. Doncs, curiosament, Abel, volia ser presentadora de televisió des que tenia 5 anyets i actriu. Això era el que jo volia ser de petita. Què et sembla? Doncs al final ho has aconseguit, no? Sí. Va, molt bé. La pregunta és, a mi, per què? Què és el que volia ser? Doncs volia ser el que sóc ara, presentador de ràdio i de televisió. Sembla que ens hagin posat d'acord, però no, però no. Però el que passa que la vida et porta per uns camins, en un principi, que no són aquests. Però fixeu-vos-hi bé, si jo volia ser això, que de petit anava... Us en recordeu d'aquells magnetòfons que hi havia aquelles rodetes amb les cintes que anaven d'un cantó a l'altre? Doncs jo anava tot el dia perseguint, tot el dia és un dia, però sobretot amb festes i amb amics i tal, anava amb el micro i anava entrevistant a tothom. I després jo m'escoltava què és el que deia. I llavors això va quedar aparcat, sempre l'he tingut, suposo, en ment, i a partir d'aquí ja va començar... En fi, vaig ser empleat de banca, en fi, una sèrie de coses. President de l'Escola d'Escacs de Barcelona, fins que fa 8 anys vaig poder aconseguir aquestes coses. A veure què ens preparen. Un llibre, doncs mira,
Un llibre diria que és el que més m'ha impressionat, i mira que m'he llegit en els últims dos anys més de 200 llibres. Deja de ser tu, de Joy Dispenza. És un llibre en el que ens parla de forma molt aterrada la física quàntica i com a través de la visualització creativa podem aconseguir la realitat que vulguem. Ens parla de com som energia, tot el que ens rodeja és energia, nosaltres som energia, i com a través de la meditació i de la visualització podem crear en el camp quàntic la nostra realitat. Què et sembla? Molt bé. A veure, jo, un llibre, doncs... Cuando perdí mis ojos marrones. És un llibre d'una noia que, per cert, la vam entrevistar ara fa poc en el programa de ràdio, i resulta que, bueno, em va enviar un llibre abans perquè conegués una mica la seva història, i és una noia que li agradava molt la cosmètica, el sabó, totes aquestes coses, i fent una barreja d'un producte i fent una fórmula, resulta que va explosionar. Va explosionar i això li va anar a parar als ulls, portava ulleres, però va ser tal l'explosió que li va saltar les ulleres i li va afectar greument els ulls. Estava als Estats Units amb el seu marit, ell és de Terrassa, ell és de Barcelona, i aleshores, bé, amb tot aquest procés va escriure un llibre explicant, sobretot, al final, bueno, al final, tot el llibre, però vull dir que és l'afany de superació que ha tingut aquesta noia per enfrontar-se a totes les dificultats que ha tingut. Total, això va passar el 11 de juny del 2020, fa 4 anys, quan estàvem en plena pandèmia. Però, francament, és un llibre que val la pena. Res més? Mira, hi ha una frase que m'encanta i que s'escolta molt, però al meu fill li dic moltes vegades quan surt de casa, i és que nadie se acerque a ti jamás sin que al irse se vaya mejor de lo que llegó, de Teresa de Calcuta. Tenim l'oportunitat en el nostre dia a dia, en el nostre entorn, que qualsevol persona que s'apropi, sigui per preguntar-nos alguna cosa, sigui per un consell, per ajudar-nos, que abans que marxi se'n vagi millor. I això em sembla una frase que portada a cadascú al seu terreny pot fer que les persones estiguin molt més contentes, molt més motivades, inspirades. M'encanta aquesta frase, eh? M'encanta aquesta frase. A casa sempre diem, quan et trobis amb algú, que sempre que et trobis amb algú, intenta que quan marxi se'n vagi una miqueta més alegre, més content, un somriure. Però això és sempre tal qual? És a dir, sempre? Sí. Perquè potser pot ser una conversació que no sigui gaire... A veure, si profunditzes amb aquella persona, sí, però no faig, potser és una conversació banal, no? Però potser són petits detallets. Petits detallets. Jo et puc dir, doncs, que bé que et sent aquest color beige a la cara, amb les ulleres. Gràcies. Està molt bé, està molt bé. Aviam. Bé, jo és una frase que és de les meves preferides, en tinc unes quantes, eh? Però aquesta és la meva preferida, perquè, a més, és que la sento com a meva, que diu, quien dice las verdades pierde las amistades. I, evidentment, és així. Aquesta és la meva frase preferida. Ara fa poc n'he escoltat una altra, que està molt bé, no sé on la vaig escoltar, però que està molt bé, i que diu, el presente no existe, el presente es el pasado del futuro. Hòstia. Quina... Clar, perquè ara tu i jo estem parlant, però ara això ja és passat. I ara això que he fet, ara això ja és passat. Clar, és la immediatès, queda aparcada, és el pasado del futuro. Està molt bé aquesta frase. Però ja et dic, l'he escoltat fa 3 o 4 setmanes, eh? I em va impactar aquesta frase. Costa sempre pensar en quin és el nostre gran defecte, però jo el tinc molt present perquè han sigut professors de pàdel, han sigut professors de màster, han sigut jefes, han sigut persones que jo he tingut al voltant que sempre m'han dit el mateix. I és que soc una mica impulsiva. I aquesta impulsivitat, que per una part és bona, a vegades fa que si mig segon més tard, molt millor. I algun defecte et diria aquest. Home, jo diria, quan se'm pregunta això, diria només un. N'hi ha diversos, eh? Però, bueno, jo diria que
com diu la Lorena, també soc molt impulsiu, soc molt visceral i també us podria dir que soc massa perfeccionista. La perfecció està molt bé, està un límit, però quan ets fanàtic de la perfecció, això en general sol portar problemes, perquè no tothom és com tu, i evidentment és lògic, perquè cadascú té la seva manera de ser, però això et porta problemes. Ara, el de visceral, suposo que haguessin anat les coses, i ho tinc que reconèixer aquí mateix, que la meva impulsivitat em porta moltes vegades a dir les coses d'una manera que, segons com, no són gaire correctes. I això m'ha passat moltíssimes vegades. Però, noi, hòstia, és que no pots fer res amb tot això. I aquest és el meu gran defecte. Impulsiu. I això que he dit d'impulsiu i de visceral, amb un jugador d'escacs, com he sigut jo tota la vida, no va amb això. El jugador d'escacs és més aviat reflexiona, s'ho pensa, està atent a les coses. Però, clar, una cosa suposo que deu ser el joc i l'altra cosa deu ser les paraules i les persones i la relació amb les persones, amb tothom, que això suposo que deu ser diferent. Una cosa és el joc, l'altra cosa és la relació amb les persones. Però, bueno, jo diria que aquests potser són els meus defectes, sí. D'aquestes sí que em puc dir diverses. D'aquestes sí que em puc dir diverses. Mira, coses que jo crec que són virtuts i que són bones i que un ha d'aprendre a dir-les, a acceptar-les i a sentir-se mereixedor de les virtuts que tens, diria que la primera de totes, des de ben petita, la resiliència. Aquesta capacitat de, en tots els contextos possibles que hi ha dificultats, sortir-ne millorada, crec que és una les meves millors virtuts des que soc petita i que després de gran serveix molt, perquè en situacions de crisi i tornant al que deies de la impulsivitat, jo crec que les persones que som impulsives hi ha valors que tenen a la mateixa línia com la part més negativa, però després té la més positiva, que és la mateixa, i és com que coneixem també la impulsivitat, la sang freda en moments de crisi o en moments d'una jugada d'escacs o de resoldre alguna cosa en una empresa, com m'he trobat moltes vegades, de gran importància, dominem. Sabem, som molt impulsius en un moment, però després sabem també a l'altre extrem tenir la sang freda per poder no treure aquesta impulsivitat en alguns moments. Tornant a la de la virtut, resiliència, soc molt positiva, soc una persona superpositiva, diuen que potser massa, però jo sempre dic que mai és massa, i bueno, i en podria dir moltes, però les deixem pels propers programes. Bé, doncs a veure, aviam, jo diria que la responsabilitat i el compromís. Moltes vegades em diuen, és que, ara hi ha coses que em treuen, vamos aquí de polleguera, que és quan una persona es compromet a algú que després, mitjançant el pas del temps, quan arriba el moment de fer-ho, nota que es tira enrere. Quan el més normal, no dic que hi hagi vaga sensibilitat, és que sigui una excusa. A mi el compromís em posa la falta, millor dit, perdó, la falta de compromís em treu de polleguera. Llavors això és el que no puc. Si quedes, quedes. Si has de fer una cosa, la fas. I només en casos de força major, de molt força major, et tires enrere. Per exemple, el ser responsable, per exemple, no? Jo crec que tinc la mateixa responsabilitat que quan tenia 18 anys, que ara. Igual, exactament igual. Ni ha millorat ni ha empitjorat. Soc el mateix. La responsabilitat l'he tingut sempre. Aleshores, bueno, suposo que deu ser cosa de que suposo que les... Aquí tenen que haver-hi també, moltes vegades, suposo que tu també passa també igual a tu, Lorena, el que t'han ensenyat els pares moltes vegades influeix bastant amb el que tu fas, no? I a mi el ser responsable i el compromís és una cosa que ho tinc, vamos, clavat. És curiós, vull fer dues reflexions abans de respondre aquesta pregunta, i és, primer, estic acostumada a fer jo les entrevistes, i llavors és com més raro, no?, que te les facin així directament, però no, és superbo. T'estic coneixent també una miqueta més i això m'agrada molt perquè estic veient moltes similituds i crec que aquest tàndem serà molt xulo perquè
dins aquesta resposta, aquesta pregunta de la meva escala de valors, molt a veure amb la teva resposta última, i és la lleialtat i el compromís són els primers a la meva escala de valors. Soc una persona d'aquelles, jo crec que a vegades em considero com inclús de l'època antiga. És a dir, si me'n vaig a un bando i soc d'aquest bando i me'n vaig amb tu i dic que ara farem això, no m'hi cap al cap canviar, deixar-ho, no fer-ho. És a dir, si dic que vaig, vaig. I llavors la lleialtat per mi és un valor que també em sobta i acabes escollint, no?, les persones que saps que el tenen. Sabeu el que passa? Que estem molt acostumats a que avui en dia, amb els mòbils i amb tot això, quan has quedat amb algú, normalment ara hi ha allò, l'esforç aquell que tens que trucar amb algú per dir-li que anules aquella cita que tu tenies amb ell o tal, no? Sinó que senzillament agafes el mòbil i dius, m'ha sortit un imprevist o m'he posat malalt. Ho sento, no puc anar. Ho sento. Però saps quan és pitjor això? Quan t'ho diuen 24 hores abans. Si és una cosa que tens 10 o 12 dies que t'ho diuen, escolta'm, que no m'havien recordat que tal dia tinc això. Disculpa, però és que ho he mirat en l'agenda i tal. Això és més creïble. El que no és creïble, i ho sento molt i ho tinc que dir-ho així, és que 24 hores abans et posin una excusa d'aquest tipus. Perquè jo, a veure, si estic mitjanament bé, faré el possible per anar-hi, per moltes coses que m'hagin sortit. I això és el compromís. Estic totalment d'acord. Això és el compromís, això és el ser responsable. I això és el que jo no acabo d'entendre, aquestes coses que et citen, fan, diuen i tal, i després es desdiuen de tot. I això recentment m'ha passat moltes vegades. I fes a dir bé que és casualitat, però recentment això m'ha passat diverses vegades. I això és una cosa que em treu, vamos, em posa de negre, tu. Quin és el teu valor? Ah, és veritat, sí, home, és veritat, sí. A veure, anar de cara. Jo, això de, per exemple, anar per darrere i fer alguna cosa que et benefici i tot això, no, ho sento, jo vaig de cara. Tant dient les coses... A veure, és que sabeu què és el que passa? Sabeu el que passa? Sí, és que anem a parlar clar. Que jo, en general, solo dir el que penso. Solo dir el que penso. Hi ha vegades que no dius el que penses gratuïtament, perquè tu no vas dient a la gent allò. Ho diràs quan t'ho pregunten. Però això normalment et crea problemes. Però, escolta, jo soc transparent, vaig de cara, no aniré mai per darrere. I n'hi ha molts que van per darrere, que van fent una taranyina, i amb d'allò ens et fan nyac. Llavors no, això és el que no m'agrada, gens. I aquestes coses són les que em posen negre, perquè la veritat és que anar de cara, veus que l'altra persona és sincera, veus que l'altra persona és noble, sobretot noble. Llavors això és una cosa que m'encanta. I procuro, i jo crec que procuro ser així. Doncs mira, no tinc un personatge predilecte com a tal. Jo diria que soc d'aquelles persones que... M'agraden a les pel·lícules els herois. És a dir, aquelles persones disposades a donar-ho tot pel més feble, pel col·lectiu que sigui, i que té la por però va cap allà i ho fa, els herois de les pel·lícules en general, són els meus personatges. I a la vida real són una mica els herois de la vida real, que són aquelles persones que admiro per la seva valentia, són els valents, aquelles persones que admeteixen la seva vulnerabilitat, veuen el por, però els atrevits, els que s'atreveixen, són els meus personatges preferits. Sí, sí, o sigui que no és una cosa. És una cosa, és una manera de ser en general, no? Correcte. Bé, el meu personatge predilecte, i ho he dit diverses vegades, perquè això m'ho han preguntat alguna vegada, és el Johan Cruyff. El Johan Cruyff. És una persona, és un futbolista, que jo, com del Barça i tal, doncs, bueno, va ser una persona que em va encantar en el seu moment quan va arribar. És una persona amb molta personalitat. És un personatge que se l'ha d'escoltar sempre. Crec que en el moment que va arribar aquí a Barcelona tot va canviar. El Barça va canviar, però per tot. Va ser una revolució. Crec que inclús m'atreviria a dir
que va canviar la mentalitat dels catalans també, d'alguns catalans, eh? Tingueu en compte que aquí sempre, els catalans sempre ens hem caracteritzat per de no alçar massa la veu, ser una gent prudent, eh? Prudent. I aquí ens va envalentonar. Va ser una persona que ens va donar aquell plus de motivació per deixar de ser tal com érem en aquell moment, i aleshores ens va donar tenir el caràcter guanyador. Que aquest caràcter guanyador no solament era en el camp de futbol, sinó que, a més, amb la gent, jo crec que ens va inspirar una mica. Fossin de l'equip que fossin, en general, com a Catalunya, és una persona que es va integrar molt aquí a Catalunya, no ha jugat mai més enlloc, no ha entrenat mai més enlloc. El Barça va ser el seu darrer equip. Ha portat una vida personal impoluta, perfecta, no s'ha sabut res de la seva vida privada, un personatge amb molta personalitat que, si jo tingués que reencarnar-me, si és que existeix la reencarnació, m'agradaria ser Johan Cruyff. Doncs vigila amb el que desitges, que la reencarnació sí que existeix i et pot tocar. Com t'agradaria ser recordada? Doncs fa com cosa d'un any vaig fer un ritual on et feien com celebrar el teu propi funeral. I llavors et fan com reflexionar tot això. I a mi m'agradaria ser recordada una mica com soc vista a dia d'avui a través dels ulls, per exemple, del meu fill o de moltes persones que m'estimen i que ho percebeixo. I llavors m'agradaria ser recordada com una persona amb molta il·lusió, amb molta passió, d'aquelles persones que no passen desapercebudes, que inspiren, que motiven, que sempre tenen un somriure a la boca, que és una mica com soc ara, no? Llavors m'agradaria ser recordada, o sigui, m'agradaria ser recordada com soc ara, i que tal com soc ara, tal com soc, fos tal com seré, i que així fos recordada per la gent que... I ara jo hi afegeixo una mica més, Lorena. En el teu epitafi, què tindrien aquí que posar? Jo crec que m'agradaria que posessin pel seu somriure infinit. Molt bé. Molt bé, sí, sí. Aviam, a mi com m'agradaria ser recordat? Bé, això és molt... Cadascú som de la manera que sé que som, però jo, si tingués que dir com ser recordat, jo crec que el més important és que et trobin a faltar. No fa falta que em recordin per això, per allò, per allò altre, per el que vas fer, per una persona així, per una persona així, sinó que em trobin a faltar, a tot arreu. Jo crec que és el legat més important. Per què? Perquè, en definitiva, quan et troben a faltar, en general, estàs present sempre. Qualsevol reunió d'amics, qualsevol reunió de família, de treball, sempre estàs allà, flotant, no? Jo crec que això és el millor, perquè si troben a faltar vol dir que has deixat un bon record, però per tot l'altre, per tot el que has fet o que has deixat de fer, doncs, bueno, escolta, cadascú s'espavila com vol. Ara, amb aquest aspecte sí que m'agradaria ser així, no? Abel, a mi... Abel Segura és, doncs, una persona que es pot confiar. Abel Segura és una persona que es pot confiar. Crec. No sé, això ho tenen que dir els altres, però jo crec que sí. És que no hi ha més a dir. Confiar, perquè com que jo també confio en els altres, cuidado, soc moltes vegades mal pensat, però jo crec que si una persona es pot confiar, hòstia, és el que més pot haver. Ja sigui amic, ja sigui família, ja sigui el que sigui. Es pot confiar en ell, doncs per això per mi és el més. Doncs jo afegiria Lorena Marmolés, una persona amb la que es pot confiar, com bé dius, amb la que pots comptar, i una persona que és sinceritat, que és franquesa, que és transparent, i repeteixo, és il·lusió i és energia. Sí, sí, molt bé. Què no és Lorena Mármol, què no soc? No soc
negativa, no sóc avorriment, no sóc mentida, no sóc dir les coses per cada bé. No, no, aquestes coses no sóc. No sóc pacient, tampoc no sóc pacient. Tot això no... Pues com que veig aquí la pregunta aquesta, que també me la fan a mi també, exactament igual com totes, pues això podria ser una continuació a el que has dit tu. És a dir, a mi hi ha quatre coses d'una persona que, francament, no m'agraden gens. Gens, eh? I us les dic perquè són quatre. Cínic, fals, mentider, i no sé si me'n deixo alguna altra més. Aquestes tres... Ah, i pilota. Aquestes quatre coses són les que no suporto. No suporto d'una persona. I si em dieu d'aquestes quatre quina és la que menys m'agrada, és el ser pilota. Oh, no ho aguanto jo. No ho aguanto. No ho aguanto perquè jo crec que és... això d'afalagar a la gent, afalagar-la i estàs... no sé, de qualsevol tipus, eh? Sigui físicament, intel·lectualment, sigui tot això, afalagar-la. Una cosa és dir un detall, una cosa és dir una cosa puntual i l'altra cosa és afalagar-la i tal. Això és que em posa els nervis. Per tant, jo crec que aquestes quatre coses són les que... Bueno, i fals, bueno, és que fals també és per el que jo he dit abans, no? Vull dir, és quan és una persona que va de cara i una altra que és fals, doncs, bueno, doncs aquí va una en contraposició de l'altra. No? Vull dir que jo crec que això és el que no sóc, vamos, en una paraula. Bé, Lorena, ja hem acabat aquest test. Ja no hi ha cap més pregunta? Bueno, doncs, pues, escolta'm, pues ja no hi ha cap més pregunta. Ens podem fer alguna, no? Jo, ara ja que m'he posat, ja hem escalfat una miqueta, m'agradaria fer-te alguna pregunta, Abel. Vale. Abans hem dit que m'ha salut alguna per fer-te-la tu, clar. Sé que en propers programes... Això és com si fos un confessionari. Això és un confessionari. Hem obert les portes. Exacte, digue'm. Sé que en propers programes parlarem del tema de la felicitat i m'agradaria saber un moment feliç per tu. Un moment que diguis felicitat. Uf, és que la felicitat... a veure... Uf, la felicitat és un concepte tan ampli i a la vegada tan ambigu que no saps exactament aquí per on agafar-ho. Jo crec que la felicitat són moments puntuals en els quals tu estàs content, estàs feliç, estàs motivat, no sé, jo suposo que té... Hòstia, és que ara m'agafes... Aquí m'agafes... T'ajudo una mica, perquè jo sé que definir felicitat és algo com complexa, no? Ho diem sempre, ho tenim molt en boga, però és complicat. Més que què és la felicitat, un moment que tu recordis i diguis, jo aquí era feliç. Un moment, pot ser de petit, pot ser de gran, un moment. Podria ser... No. Home, sí, a veure, hi han hagut moments, com que passa que potser és un tòpic, però el naixement de les meves dues filles, de la Gemma i de la Cristina, vivien els meus pares, érem molt feliços, tots plegats a casa, les meves filles... Els naixements són coses puntuals, eh? Uh-huh. Naixement de la Gemma i naixement de la Cristina. Són els dos moments puntuals que jo recordo amb més felicitat. Perquè tot l'altre, feina, jo l'he viscut molt, la feina, molt, molt. Sobretot quan he sigut president de l'Escola d'Escacs de Barcelona. Però l'he viscut d'una manera que, com que és una cosa que tenies que estar pendent sempre del que passaria l'endemà, els èxits i les coses bones no les he disfrutat gaire. Per què? Perquè tenies que estar pendent del demà i l'endemà. I què tinc que fer demà? O sigui, no és una cosa que tens èxits, estàs content i estàs feliç, i llavors hi ha un peron que pots disfrutar del que has aconseguit. No, perquè és que tenies que estar pendent sempre del dia després, i del dia després, i del dia després. Suposo que això ens passa a tots els que portem, doncs, una empresa, o una associació, o un club i tal, no? Suposo que tu també et deu haver passat, també, perquè és que tu també portes coses que m'has explicat, sobretot tens una empresa, em sembla, no? Sí, sí, sí. Bueno, doncs aleshores suposo que també deu anar per aquí. Aquestes coses són coses no, que, que,
que et fan feliç, però per què? Perquè veus que les coses funcionen bé i tot va bé. Ara, moments puntuals, íntims, diguem-ho així, en el qual pues, pots ser feliç en un moment de... Pues, el naixement de les dues meves filles, sí, sí. Vale. I tu? I tu, Lorena? Ah, clar, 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 clar. És que ella m'ho pregunta. Però jo també li vull fer amb ella, també, aquesta pregunta. Tu preguntes? Doncs jo pregunto. Doncs et podria dir també la típica, que és el naixement del meu fill Bruno. Va ser, jo crec que qualsevol persona, un naixement d'un fill és un moment molt important. I el recordo de felicitat. O sigui, va ser un moment, no un moment, van ser uns mesos de molta felicitat. Tinc moments de felicitat com per exemple, i aquest dematí n'he tingut un, i diràs, és que ets una mica rara, prenent el cafè pel dematí i sentir-me molt, molt, molt feliç. A veure si és per la marca del cafè. Llavors tinc com petits moments al dia, tots els dies, en els que m'he acostumat, sobretot al matí. Saps per què al matí? Perquè al matí encara ningú ha pogut intercedir en el teu dia a dia. No? Llavors, al matí, després, al final del programa, donaré uns tips per tenir aquests dematins tan bons. És un moment en el que estàs com amb la ment com més despejada, estàs com més obert, i és un bon moment per sentir-se feliç. O sigui, jo més que un moment feliç concret, que podria ser el naixement del meu fill, trobo petits moments durant el dia en el que agafo aquesta presencialitat i dic, és com si ara mateix, ara no, perquè, clar, l'entorn i de més, però poguéssim respirar tu i jo ara un minut i sentiríem la felicitat del moment d'estar tu i jo aquí junts. És més, sí, pues és que et convido, no?, a dir així, fer... Quina felicitat, aquest moment, també. Però, pues sí, pues sí. Pues és veritat, també coincideixo amb això. Els moments en el matí prenent el cafè potser no expresso tant com ella potser, però sí, són moments agradables aquests, eh? Prenent el teu cafè, després d'esmorzar i tal. Però bueno, jo no... Això és una felicitat que cadascú la mostra de molt diferent manera, eh? Vull dir, per mi és un moment agradable, però home, pues et felicito perquè sigui felicitat, eh? Vull dir que està molt bé, eh? Està molt bé. Jo et volia preguntar-te a tu una altra cosa que no ha sortit en les preguntes d'aquí. Abans estaves en una empresa, tenies una feina, i de cop i volta fas un canvi brutal en la teva vida i resulta que et poses i fas el llibre del Método Meraki. No és complicat, això, no és difícil, no és una cosa habitual. S'ha de ser molt valent per fer això, també. Però com ho vas afrontar, això? La feina... A l'escriure el llibre... Tot. El moment de deixar la feina va ser potser el moment més valent que he tingut que fer a la meva vida. Estaves en una empresa privada? Estava en una empresa privada, en una empresa d'automoció. Sí. Estava com a directora de màrqueting. I llavors doncs, estava molt bé. Molt bé per el que es considera avui dia, doncs, com seria doncs, el lloc de treball, la retribució, totes les contraprestacions que tenien eren molt bones. I realment estava fent també alguna cosa que m'agradava. Però sóc una persona que m'encanta molt aprendre, millorar i créixer, i va arribar un moment en què em sentia com que tenia un sostre en el qual no podia continuar creixent tot el que volia professionalment i personalment. I llavors decidir deixar l'empresa privada per tirar-te al buit a emprendre una empresa pròpia, allò va ser un moment vertiginós, va ser un moment de molta por, però un cop saltes ja això ja se'n va i llavors ja comences l'esbranzida. Però se suposa que no eres del tot feliç. Mira, ara que parlàvem sobre la felicitat, no eres del tot feliç fent aquesta feina. No, em faltava alguna cosa. No era feliç perquè vaig fer el canvi per algú, tot i semblar ser que tenia tot el que havia de tenir, el que ens diuen de petits que hem de tenir, i a més sentia que em faltava alguna cosa. I en aquest sentit que em falta alguna cosa, doncs vaig anar a la búsqueda, i la búsqueda va ser a través de l'empreniment. No va ser que l'empreniment fos el que havia de trobar, no, però l'empreniment em va donar totes les eines per acabar, al final, trobant què és allò que em faltava, que no era res extern, que era tot intern. I el segon repte més difícil, que va ser escriure el llibre, doncs
No va ser una decisió difícil perquè jo, de fet, volia escriure des que era petita. O sigui, jo quan era petita em presentava a tots els certàmens de Sant Jordi, de literatura i de més, i sempre guanyava alguna cosa. O sigui, el primer premi, l'Anglantina, l'Accèssit, sempre guanyava alguna cosa, perquè és que m'encanta escriure, m'agradava molt escriure, però el típic que quan ets més petit i els teus adults d'aquí tens al voltant et diuen que ho deixis, que això no és una feina, que millor que estudis, la universitat i tot això, i llavors ho vaig deixar guardat. Quan anys més després, ja després d'haver fet l'empreniment i de més, vaig tornar a pensar en escriure un llibre, va ser molt fàcil la decisió. No va ser fàcil escriure'l, perquè al final un llibre, quan poses... Per cert, ara que el tens aquí, posa'l aquí. Podeu enfocar el llibre ben a prop del mètode Meraki? El podeu enfocar més? Es pot enfocar més o no? O ja està, no? No hi ha zoom. No, vale, però ja està. Doncs vinga, admet tot el mel aquí, eh? Sí. Molt bé. Escriure un llibre és fer com tot una recopilació de la teva vida i llavors jo és un acte que a tothom li recomano que escriu un llibre. El publiqui o no el publiqui és una activitat que et fa com... És com escriure les teves memòries, d'acord? I et t'ordena una mica d'on vens, qui ets, cap a on vas, què és el que vols... I més enllà que tu estàs escrivint el llibre per ajudar els altres, per posar al seu abast tot el que tu t'ha ajudat, és una autoajuda per tu mateix. I llavors escriure el llibre va ser un autodescobriment meu que a més t'ajuda, et dona seguretat i autoestima perquè vas veient tots els hitos que has anat aconseguint a l'ull dels anys, que a vegades se'ns obliden. Aconseguim coses i anem a per la següent. I tenim sempre com una pastanaga aquí davant per anar aconseguint coses. Quan tu fas una miqueta de resum i dius, ostres, això, te n'adones compte i per això dic que escriure llibres és una cosa que hauria de fer qualsevol persona. Per cert, m'entra que la Lorena fa uns cursos o hi ha uns cursos per aprendre a llegir ràpid, no? Sí. Aquests cursos els fas tu o els tens...? No, els fa un amic meu, que és el creador. Home, és que és molt interessant, perquè és que jo li comentava amb ella quan m'ho va dir. I jo tinc una pila de llibres per llegir, que si me'ls vull llegir tots, faig una miqueta d'un, una miqueta d'altre, una miqueta d'altre, una miqueta d'altre. Però clar, escolta tu, a veure, no es llegeix un llibre... És més, un llibre, si el vols llegir bé, has de dedicar tota una setmana sencera, segons com, o 4 o 5 dies, o 6 o 7... Però clar, si en tens molts, et passa moltíssim temps i no trobes el temps per fer-ho. Però com s'aconsegueix això? Et faig una proposta, Abel, aviam què et sembla. Te la faig a tu i a tots els espectadors que ens estiguin veient. Jo llegeixo llibres en 50 minuts, és a dir, aquest llibre que té... 50 minuts? 50 minuts, 200 pàgines. Ahir anava des de Vacarisses a Barcelona amb el temps d'una hora i 10 minuts i em vaig llegir un llibre. Aquesta habilitat de poder-me llegir un llibre en una hora, que per això et deia que l'últim any vaig llegir 150 llibres, és una habilitat que vaig adquirir gràcies a un amic i al creador del mètode Lector Voraz, i que, si et sembla bé, el podem portar un dia al programa i que expliqui ell de prop 5 cèntims què és això de la lectura ràpida i com poder llegir tots aquells llibres que tenim acumulats en una setmana? Doncs sí, perquè a mi m'interessarà molt, perquè et dic, torno a repetir-te, tinc molts llibres i la veritat és que m'agradaria poder anar-los ventilant, perquè són llibres molt interessants, i m'agradaria anar-los ventilant perquè són llibres que són molt bons, però no tinc temps, i els que tinc, doncs tardo molt. És així, està clar. Doncs, Lorena, ho fem així. Ens convidaràs amb aquesta... Com es diu? Jesús Onrubia. Jesús Onrubia, el tindrem aquí, no sé en quin programa, però el tindrem aquí. Nosaltres... crec que ja hem complert, ja potser ens coneixeu una mica més tal com som, doncs anem a la publicitat i en seguida estem amb vosaltres.
Rebel·lió, amb Abel Segura. Bé, en la rebel·lió d'avui continuem com aquests primers 10 programes que hem fet. A la rebel·lió d'avui, avui parlem de l'educació. Dins de l'educació, jo sé que darrerament hi ha hagut, i sempre surt per la televisió, notícies de projectes que fan en les escoles, sobretot per projectes afegits per integrar més els nois, perquè facin grup, per intentar comprendre moltes més coses de les que normalment o segurament que no va gaire bé o no en tenen gaire i aleshores amb el grup s'afiancen una mica més. Resulta que una labor d'equip, solidaritat, només fan de que fer projectes d'aquest tipus, no? El qual, bueno, si ho veus així, no deixa d'estar bé, perquè suposo que les coses avancen i les coses van millorant. Però jo crec que, tal com van les coses, no creieu que el problema de tot plegat són els professors? Aviam, els professors em refereixo a que, per exemple, els professors són els que, precisament, són els que... No és fàcil la labor de professor, no és fàcil. Però un professor, quan explica una assignatura, normalment un bon professor fa il·lusionar amb els nois amb aquella assignatura. Fa il·lusionar, els motiva, que és una part important. Però és que jo crec que aquí són pedaços que s'han anat fent a tot el projecte educatiu des de fa molts anys. Es van treure les notes s'han tret. Qualsevol alumne ara pot passar de curs. Si hi ha un alumne que s'ho ha tirat a la torera tot el curs, aleshores sembla ser que es parla amb els pares i se'ls diu, escolta, millor que potser que repetís el curs perquè seria convenient, per tal i per qual, però quasi mai passa, quasi mai passa. Tots els alumnes passen de curs. Abans, quan s'estudiava, fa 30, 40, 50 anys, dieu-li com vulgueu, el que sí que es feia és que quan un alumne no havia assolit els mínims exigibles amb una assignatura i n'hi quedaven dos o tres, repetia el curs. Què passa? Que ara, com que tothom sap de què passen, doncs, home, així és que passa, que un noi que potser s'ha esforçat durant tot el curs passa i un altre que no també. Home, a mi no em sembla lògic, això. A mi no em sembla lògic. Aviam, no es podrien fer, de tant en tant, fer unes inspeccions, fer alguna cosa en les classes, en els col·legis, per veure com els professors porten les assignatures? Perquè, clar, tingues en compte que jo, per exemple, o molts de la meva edat, que nosaltres que ja tenim una edat, el que sí que fèiem és que hi havia assignatures que no ens agradaven, d'entrada. Però si el professor era bo, aleshores ens il·lusionava de tal manera que aquella assignatura ens acabava agradant. És que ens agradava aquella assignatura. Per què? I estaves esperant d'una setmana a una altra que vingués aquell professor a explicar-nos aquella assignatura. I potser era una assignatura que tu, d'entrada, ni t'hi venia. Però què passa? Que quan venia ell, perfecte. I altres queda al revés. Si una assignatura t'agradava, però resulta que venia un professor que no t'ho feia agradable, doncs potser ja no t'agradava tant. El professor és vital. I un professor no pot explicar... És a dir, un professor té que ser autodidacta. I l'autodidacta no s'aprèn. O es té o no es té. Tu pots saber molt d'una assignatura. Pots saber molt d'un tema, del que sigui. Però si no ho expliques bé i no ets agradable o ho fas avorrit, acaba que els alumnes avorreixen aquella assignatura. Per tant, jo crec que moltes vegades, molts dels fracassos que hi ha, perquè si mireu els diaris i mireu totes les informacions que surten avui en dia, Catalunya està dels darrers llocs de matemàtiques i de comprensió lectora. Escolteu, jo no dic que hi ha molts professors que són molt bons, clar,
però n'hi ha uns altres que no. I això ho sé de bona tinta. Tinc companys, tinc amics que es dediquen a l'ensenyament. Però, doncs, aleshores, potser seria hora de que miréssiu a veure quins professors conviuen les assignatures. Perquè sabeu el que passa? Que els professors que han aprovat oposicions, resulta de que no se'ls pot fer fora, no se'ls pot despedir. Clar, si jo tinc assegurat el meu lloc de treball perquè he aprovat unes oposicions i el tinc assegurat hasta que em jubili, diran molts que no passa res, continuen posant-hi el mateix res, però potser hi ha altres que no. Hi ha altres que s'ho prenen una mica més lleugerament. I què passa? Que això repercuteix amb els nens, repercuteix en tot. Clar, jo entenc perfectament totes les coses que hi ha. Hi ha hagut avanços, la tecnologia és molt bona, tot el que vulgueu, però és que aquí només posem focus i anem posant pedaços. Anem tapant un forat fent un projecte de no sé què, perquè els nanos estiguin més integrats. Anem tapant un altre forat fent un altre projecte perquè aleshores a veure si poden estar més solidaris entre ells. I anem posant pedaços. I no és més fàcil que potser el problema, no us heu pensat alguna vegada, dic jo, eh? Tingueu en compte que aquesta secció és d'opinió. És d'opinió, eh? No us heu pensat alguna vegada que això, que el problema no és el professor? Per què? Doncs perquè jo crec que el professor és fonamental. És a dir, i la cultura de l'esforç pels nens? Quan poden passar de curs? Exactament. I potser hi ha hagut diversos que no s'han esforçat gens i passen de curs. La cultura de l'esforç, què passa? Ja no hi és. I les notes? Les avaluacions, per mi, són claus. Ara no s'avalua, ara es fa un informe en general i tothom passa. Ho dic perquè, repeteixo, tinc informació veraz sobre aquest tema i aleshores, bueno, potser són els professors els que no funcionen. Aquí és el problema que jo hi veig, que segurament que si... Però clar, inspeccions, fer... Useu, el Departament d'Ensenyament s'ha interessat alguna vegada dels professors com fan les classes, com es fa. És difícil fer-ho, segurament, però potser tenim que anar per aquí també, eh? Potser també, perquè és que tot està enfocat amb els nens, amb els projectes, amb totes les coses que es fan, amb els estudis, amb les assignatures. I si és el professor el que falla? Us heu pensat alguna vegada que no sigui el professor? Jo crec que, i a més, el fet de que no es pugui suspendre, o si se suspèn no compren notes, ara no hi ha notes. Bé, vosaltres sabeu aquella, quan arribava el mes de juny, els exàmens finals i tot això. Bé, escolta tu, jo sé que hi ha hagut moltíssima gent d'aquells moments, que som els que tenim ara aquesta edat, que ja tenim una edat, doncs, escolta tu, no ens hem casat mai de res. I ara tots són problemes. Que si el nano està així, que si el nano està així, que si el nano és nerviós, que si els informes, que si els pares, que si les reunions, que si això no funciona. Mira, és una altra història la que tenim que anar per aquí. Jo penso que és així, eh? Suposo que la Lorena té alguna cosa a dir que suposo que no és així, però bueno. Doncs mira, aquest tema és un tema bastant polèmic, la veritat és que mai plou al gust de tots, però sí que crec que hi ha una tendència amb un tema i és el funcionariat. És a dir, l'escola pública, jo crec que és més un tema de l'escola pública, si totes les persones que treballen en una escola fossin com a una empresa, en el qual, si tu fas bé la teva feina, continues i puges, i si no la fas bé, doncs te'n vas. I els teus clients són els nanos, i els teus objectius són que aquells nanos aprovin. I llavors has de fer que aquella tasca teva és que els nanos aprovin. Que no aproven? Doncs no has fet bé la teva feina. Següent, professor. Jo crec que sí seria diferent, però tenim aquesta política pública, així va la política i el funcionariat, i així va l'ensenyament. És que jo diria que em sembla que no es volen trobar amb lius ni follons, i van tapant forats, fent projectes de no sé per què fan tants projectes. És a dir, un nano ha d'aprendre,
ha d'aprendre, però ha d'aprendre bé. I qui és la persona que té és per aprendre bé? És el professor, és el que té que donar l'assignatura. Perquè, escolta, jo i nosaltres hem passat moltes assignatures, unes ens agraden, les altres ens agraden més, agraden menys, hi ha professors que t'agradaven més, hi ha professors que t'agradaven menys, però la cultura de l'esforç hi era. Perquè saps que et jugaves tot. I tu ja de petit ja creixies amb la cultura de l'esforç. Que t'has d'esforçar per aconseguir alguna cosa. Ara no fa falta que s'esforcin. Per què? Perquè tothom passa de curs. És que si tothom passa de curs, escolta'm, doncs això és així. I què té que haver-hi molt? I amb això repeteixo, Lorena. Els professors jo crec que tenen molt a veure amb tot. I sobretot és això que has dit tu, el funcionament. Saben que no se'ls pot treure. Amb una escola privada és diferent. Amb una escola concertada també és diferent. Però amb una escola pública, evidentment, saben que no se'ls pot fer fora. Doncs bueno, hi deuen haver-hi els típics, no tots, repeteixo, no tots, que s'ho prenen de la manera que s'ho prenen. I ja està. I aquí està el problema. Aquí està el problema. Bé, amb això queda finiquitat el tema d'educació per avui. A veure, em podeu posar... Avui és el Dia Mundial de la Llum. Avui és el Dia Internacional de la Llum, que se celebra el dia 16 de maig, cada any. Va ser decretat per l'UNESCO amb l'objectiu de conèixer la importància dels avanços i les aportacions del llum pel desenvolupament en tots els camps i facetes de la vida dels éssers humans. Avui, 16 de maig. A part d'això, m'agradaria comentar que també és el Dia Internacional de la Tortuga. Vull dir que, en fi, sobretot pels tots els passos que es fan, perquè sembla ser que és una espècie que està en perill d'extinció, tant la tortuga de mar com la de terra, això s'ha de cuidar. Després tenim el que és la tarja verda i tarja vermella. Tarja verda i tarja vermella, que precisament el que sí que tenim... Exacte. Que creix l'abisme social. És a dir, la bretxa social creix de manera imparable i això on més es percep és a les ciutats. Lloguers, massificació turística, preus en augment, sostres de vidre... Cada cop són més els factors agreujants perquè 8 de cada 10 persones consideren que a Espanya hi ha una desigualtat social. I en quant a la targeta verda, bé, doncs, a la targeta verda, la Casa Vicenç, l'any passat, en fi, van visitar el museu. Casa Vicenç és la primera casa que l'Antoni Gaudí va fer aquí a Barcelona. Està al carrer de les Carolines, número 2026 de Gràcia, i val la pena anar-la a veure, val la pena, és preciosa. Doncs en aquesta casa sembla ser que acullen a moltes visites diferents, sobretot a col·lectius vulnerables, per exemple, les germanes hospitalàries, després els Lluïsos de Gràcia també amb la iniciativa de grans actius, intervé també l'equip integral de Meridiana de l'Ajuntament de Barcelona i el CAP de Vallcarca, però sobretot amb grups de 20 persones, més o menys, doncs porten a terme que visitin la Casa Vicenç i són per aquests col·lectius. I després també avui, dia 16 de maig, és el 45è aniversari de la final de Basilea. Si em voleu posar la foto, sisplau, la foto de l'equip. Exacte, aquest és l'equip que va guanyar la primera Recopa d'Europa i a partir d'aquí el Barça va fer un canvi brutal. 16 de maig del 79. Era Artola, el Badalejo, Neskens, Zubiria, Costas, Migueli, Reixac, Sánchez, Krankel, Asensi i Carrasco. Era l'equip de la final de Basilea. Va ser el primer gran èxit. Aquí podia haver-hi un abans i un després en el Barça. Després hi va haver-hi, 10 anys després, l'entrada de com a entrenador del Johan, que va també portar una altra història a banda. Però aquests dos aconteixements, el final de Basilea i el Johan Cruyff com a entrenador, van ser els dos esdeveniments més importants del Barça en tota la seva història d'una certa època cap aquí. I res més, Lorena... Fins la setmana que ve. Sí. Fins la setmana que ve ens tornem a veure
Què hi ha la setmana que ve? Em pots recordar una mica? Sí, la setmana que ve tornarem amb una convidada molt especial que ens parlarà sobre salut i bellesa, sobre prevenció de salut, longevitat i bellesa. Vindrem amb alguna secció nova molt xula, vindrem amb telebones notícies i amb una secció del Tal com som, així que esperem a tothom. Doncs res més, que vagi molt bé, bona nit i fins la setmana que ve. Adéu-siau.